No siguis tan anàrquic. Hi ha unes normes socials de conducta i de convivència que s'han de complir. Estic cada nit no pots sortir. No, ets tu que Has estat un after, no? Has estat un after. On? Què és això? Va, lloc, si no sap ni on va. Has fumat porros, no? Si has fumat porros. No, si un cafè. Jo he dit que hem arribat tard perquè la ronda de dalt estava ocupada. I el tio no para. Ara me l'he trobat a casa amb una xurri. Ai, una mica més, mira. Així. No, en sèrio. Eren les 6 del matí i estava amb una xurri, dale, amb la música cantant Iron Maiden, però a més, taja, va molt borratxo. Ara, perquè li he donat una aspirina, l'he dutxat, no s'aguantava la dutxa. No s'aguantava. Fem males companyies. Hem estat lluitant per aquesta sèrie 2 anys. 2 anys. I ara no ho pot tirar tot a terra. És l'última vegada que bec la nit. Però pare, és que no pots fer-ho, això. Tinc un gra. I només que et sortiran. I més, home, i aquí no se n'ha entrat ningú, però... És igual, però que sigui l'última vegada. Vam arribar a una convergència, però no hi ha unió, ja es veu. M'estàs fent una entrevista, Què hem de fer? Anar a dalt una altra vegada? Sí, comencem de Joder, va. El meu pare es pensa que totes les ties van per ell. El Joan Pere, i és una mica ridícul. Ens fa una mica de vergonya a nosaltres. És més, estic convençut que la dona d'aquesta nit, que estava a casa, jo crec que era de pago. Hola, ets la Susi? La de l'anunci, la Susi. Jo em dic Antonio, del Clot. Què portes posat? Jo porto un tanga. Bueno, em surt una mica. No, ara no puc venir. Com ho fas? Amb el dit? Què? Collons. Un grec i el búlgaro. Espera que em trec el tanga. Susi. Sí, hola, amb qui parlo, sisplau? Mira, sóc el Joan Pere. Escolta, mira una cosa. Jo aquesta tarda tenia que venir a doblar una pel·lícula, Mira, digue'ls que no vindré. Ja ho sé que et fa pena. No vull fer més doblatge. Truqueu al Woody Allen i li dieu que, apa, que adéu-siau. Amb l'Albert Om, sisplau. Gràcies. Albert, maco. Albert. Sí, sóc el Joan Pere. Escolta, és que et volia parlar d'una cosa. Mira, on puges el sou, Albert? Jo no vindré. No, perquè em sembla que em pagues molt poquet. Molt bé. Molt bé, Albert. Sí. No t'enfadis, Albert. Adéu, Albert. Fota't, papa. Aquest nano a mi m'ha arruïnat tota la vida.